evolucionat van ser potser 30-40 atletes i ara estem més del doble o inclús el triple, jo diria. I sobretot el número d'equips. Ja tenim gent que ve de Madrid, cosa que és molt important perquè no hi ha moltes competicions al voltant d'Espanya i que vinguin persones d'altres comunitats a compartir aquest esport és bastant maco i entretingut. Bueno, el crecimiento de este deporte en este país ha sido bastante duro. Madrid en concreto nos está costando un poquito más, pero creo que poco a poco damos la talla y pronto nos pondremos al nivel de Cataluña y esperamos seguir así, creciendo juntas, que es lo que importa, llevar este país a lo más alto. Cada vez somos más, sobre todo estamos integrando a los chicos en el deporte, rompiendo estereotipos, con lo cual estamos súper orgullosos de hacerlo. La verdad, la experiencia ha sido magnífica. Nosotros empezamos en un deporte muy diferente a este. Es un deporte femenino y mixto, o sea, femenino y masculino a la vez, comparten chicos y chicas el equipo y eso se nota mucho y sobre todo el rango de edades tan grande que hay, que puedes estar en el mismo equipo con gente que se saque 20 años de diferencia y eso es una de las cosas que más se notan al fin y al cabo. Esport molt impressionant la primera vegada que ho veus i a vegades et dona una miqueta de por començar, però al moment que tu et vas iniciant no vas pensant potser arribar aquí, sinó vas construint i a mesura que passen els anys et trobes que al final estàs evolucionant molt i això crec que et motiva encara més a poder progressar i anar a més competicions internacionals també. Està molt bé. Jo no diria que hi hagi un sostre, perquè crec que és un esport que cada any es va renovant molt. Hi ha normatives que canvien, legalitats, elements nous, hi ha també modes dintre del cheerleading, o sigui, és una cosa que sempre va evolucionant, però si t'hauria de dir alguna cosa, el sostre seria com la competició més top, que seria anar a un mundial, que ja vam anar a un mundial fa 2 anys, i seria superguai tornar a repetir aquesta experiència perquè et trobes tots els cheerleaders del món en un mateix lloc.